Això és el Power Monday Podcast. Benvinguts al Power Monday Podcast. Soc en Pau, el teu apassionat de salut, inspiració i ciència, i estic molt agraït de que estiguis escoltant aquest episodi. Ho he vist diàriament amb els meus propis ulls. Cada matí, sense excepció. Quan anava cap a la universitat, en bus, a Barcelona, cada dia veia incomptables cotxes, amb tan sols un passatger fent el mateix trajecte, o com a molt amb dos passatgers. Gran nombre de cotxes fent el mateix trajecte. Tots es dirigien cap a Barcelona, a un destí molt semblant, a un destí molt proper. Però tot i fer el mateix trajecte cada dia, moltíssimes persones, en comptes d'agafar el transport públic, es decideixen per anar amb transport privat. Cada matí em preguntava, si tothom va al mateix lloc, calen tants cotxes? Cal aquesta contaminació innecessària, aquesta despesa innecessària? No hi ha una millor manera de desplaçar-se al teu lloc de treball, que no sigui tots agafant petites càpsules i anant al mateix lloc? De totes aquestes reflexions neix aquest episodi, i és que en aquest episodi et porto una idea transgressora i alhora una idea tan antiga com el transport privat. Una idea que pot revolucionar el sistema de transport i aportar grans beneficis a la societat contemporània. Atenció, és compartir cotxe. Sí, val, potser no sona gaire fancy, guai, divertit, no sona gaire interessant i molt complex. Però si et quedes en aquest episodi podràs veure, podràs entendre com aquesta idea pot revolucionar realment el sistema de transport actual i cada vegada serà més habitual i avui és més necessari que mai. Abans d'anar a veure aquest episodi, deixa'm fer-te un petit recordatori. Si us plau, si t'agrada aquest contingut i creus que t'està ajudant, comparteix-lo amb alguna altra persona que creguis que se'n pot beneficiar i que el pot inspirar. Em pots trobar a moltes plataformes on t'animo em posis un m'agrada i un seguir. Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, tots els podcasts que vulguis, allà estic. També em pots trobar a Instagram Power Monday Show, on em pots enviar missatges, dubtes, suggerències, comentaris i valoracions d'aquest podcast. Em pots trobar també per últim a l'Aixeta, on també pujo aquest contingut gratuït 100% en català que intenta promoure la inspiració, la reflexió i la informació basada en l'evidència, en la ciència, l'ús objectiu del coneixement per ajudar-te una mica a viure millor. Sense esperar res més a canvi que no pas la teva acció i el fet de que comparteixis aquesta paraula perquè arribi més enllà, arribi a més gent. Dit això, en aquest episodi veurem per què compartir cotxe pot ser una de les millors opcions per revolucionar el nostre sistema de transport, els beneficis que et pot aportar a nivell individual, a nivell col·lectiu, la història del transport i molt més. Així que som-hi! 70%. 70%. El vehicle privat acapara el 70% de l'espai públic de les ciutats. Queda't amb aquesta data perquè simbolitza el lligam que tenim amb aquest sistema de transport. Com ens hem compromès a fer servir el transport basat en automòbils privats com la base de la civilització. Almenys en països desenvolupats i molts dels que s'estan desenvolupant volen arribar a aquest punt. Tot i això, no fa gaires anys que disposem de transport privat basat en cotxes, en automòbils. El primer automòbil amb motor de combustió interna s'atribueix al senyor Carl Friedrich Benz, el 1886. Sí, no sé parlar alemany i, per tant, ho he dit bastant malament. Va ser amb el model Benz Patent Motorwagen que va plantar la primera llavor del transport al sistema de transport que utilitzem avui en dia. Un invent que ha determinat completament les nostres vides, com anem del punt A al punt B, el sistema de transport dominant en el món, tot i que potser no és el més adequat per la nostra civilització en general, i actualment es posa en dubte. L'ús de cotxes en general no va començar fins farà uns 70 anys, a partir del final de la Segona Guerra Mundial, el 1945. Es va començar a produir i distribuir cotxes en cadena i establir com a mètode dominant de transport. Llibertat. Llibertat és el que portava el transport privat, la capacitat d'anar on vulguis, quan vulguis, i és que què hi ha més lliure que això? Durant molt temps aquesta idea va fascinar a tothom, i tothom vol comprar aquesta llibertat comprant un poderós cotxe, i això en el capitalisme li va anar de perles. Això va fer que el sistema de transport i la infraestructura en la que s'invertís fossin les carreteres, les benzineres i els aparcaments. És a dir, que baséssim el nostre sistema de transport en un transport privat, on tu utilitzes el teu propi cotxe. Això determina que utilitzem certes infraestructures. De fet, les ciutats es dissenyen en funció d'aquest sistema de transport, els cotxes, els automòbils. Però a mesura que passa el temps, ens adonem d'una cosa.
Aquesta llibertat s'ha anat convertint en la nostra condemna, fins al punt de replantejar-nos si realment la millor manera de desplaçar un gran nombre de persones és deixar que elles condueixin de manera mediocre tancs amb 4 rodes i amb una potència increïble emetent gasos d'efecte hivernacle i anant tots sovint al mateix lloc o a llocs comuns. Fem cues per anar a la feina, per entrar i sortir de les ciutats i ens passem hores i hores buscant aparcament. Enganyats pel màrqueting i una elevada pressió cultural en el sistema capitalista, molts seguim invertint en aquest sistema de transport, però i si no és el millor? I si la millor manera de transportar persones no és fer servir càpsules, cotxes privats, que són poc eficients i que valen molts diners? La nostra llibertat s'ha convertit en la nostra condemna, perquè hem escollit basar tota la infraestructura de transport humana, o almenys la majoria, en un sistema poc eficient de transport que ens dona una falsa sensació de llibertat, quan en realitat gran part del temps i dels recursos que tenim de la nostra vida els destinem únicament a això, al nostre cotxe. Estar dins del cotxe, fer cues, posar benzina, arreglar-lo, comprar-lo, vendre'l, netejar-lo, molt i molt temps destinat al teu sistema de transport. I molts diners. Estadísticament, tens una alta probabilitat de passar-te 4,3 anys dins del teu cotxe. Sí, 4,3 anys de la teva vida dins del cotxe. Però no es tracta només del temps que passaràs dins del teu cotxe, és un temps necessari, sinó els diners. I els diners també a vegades es tradueixen en temps, en el sistema en el que estem vivint. Un estudi recent publicat fa un mes a Ecological Economics va tenir uns resultats increïbles, i és que els resultats confirmen que els automobilistes subestimen els costos privats totals de la propietat d'un cotxe, mentre que els polítics subestimen els seus costos socials. En aquest estudi es va veure que per la distància viatge típica de la població alemanya, uns 15.000 quilòmetres de cotxe per any, el cost total de vida i de la propietat d'un cotxe d'uns 50 anys oscil·la entre els 599.000 euros per un Opel Corsa i els 956.000 euros per un Mercedes de Mercedes-Benz. El que ve a ser molta pasta, o molts diners. Part d'aquests diners s'amortiguen per la societat, el suport al govern, almenys a Alemanya. Els resultats de l'estudi ens suggereixen que per als grups de baixos ingressos la propietat d'un cotxe privat pot arribar a representar un cost igual a l'habitatge, consumint gran part dels ingressos disponibles. Això crea complexitats en la percepció dels costos de transport, la viabilitat econòmica dels modes de transport alternatius o la justificació dels impostos. Molts diners es destinen al transport, i és que és una de les activitats més importants en l'ésser humà avui en dia. És un estudi molt interessant que et recomano que llegeixis, però és bastant dur de pair aquell estudi. Més dades sobre el transport basat en cotxes privats. Els accidents són la 9ª o 12ª causa de mort en el món i entre les 5 primeres de causes de mort prevenibles com a mínim. Causa 1,3 milions de morts anuals. Com si res, quasi res. Tot i que el tabac el deixa molt enrere amb els seus 7 milions, però tenim bastants accidents de cotxe. La contaminació ambiental que causen els cotxes és un altre punt important a tenir en compte. Tant la seva fabricació com el seu ús és un dels principals promotors del canvi climàtic, i la contaminació ambiental, que és la 5ª causa de mort al món i responsable de moltes malalties, així com càncer i altres problemes derivats de la contaminació ambiental, els gasos que emeten aquestes màquines tan precioses que ens encanten tant. En aquest episodi no seré un hater del sistema de transport actual, no seré un hater dels cotxes, tot i que podria seguir, sinó que el que farem és buscar ara, dins d'aquest sistema, com podem millorar. El que tampoc parlaré i ni discutiré és quin és el mètode de transport òptim, perquè podríem estar moltes hores, però spoiler, són els trens, no els trens que tenim ara, sinó la seva infraestructura, és el millor transport a nivell de civilització que hem ideat els éssers humans. Millor en la majoria d'aspectes: preu, seguretat, despesa energètica i velocitat. Per tant, el que intentarem trobar és, dins d'aquest sistema, com podem millorar-lo. I és que crec que podem crear un sistema de transport més eficient si fusiem el transport públic i el transport privat en un sol ecosistema. Perquè el transport privat, òbviament, té les seves avantatges. Es tracta de fusionar el que ja tenim, el que hem creat al llarg dels anys, amb els principis del que sabem que és millor, el transport públic. I crec que això és possible, perquè ja s'ha aconseguit a moltes ciutats i perquè la capacitat la tenim. Unificar les virtuts d'un amb les virtuts de l'altre, el transport privat fusionat amb el transport públic. Això és possible gràcies a compartir cotxe. Compartir cotxe pot revolucionar el món perquè ens permet fer front a 5 grans problemes del transport privat individual.
En els pròxims anys, la tendència de dependre d'aquest sistema canviarà i el transport públic, l'automatització del transport i la mobilitat compartida revolucionaran l'escenari urbà. L'electrificació i l'automatització dels vehicles tenen cert potencial per reduir les emissions també i per canviar aquest sistema. Però ara mateix podem veure 5 grans problemes que ràpidament es podrien solucionar amb compartir cotxe. Aquests són la congestió de tràfic, els problemes de pàrquing, la contaminació mediambiental, la despesa econòmica i els accidents de trànsit. Anem-los a veure un per un i sé que, espero que et fascinin tant com a mi. Anem a per la congestió del tràfic, i aquesta és clara, i és que està clar que com menys cotxes a la carretera, menys trànsit, i com menys trànsit, menys cues, i com menys cues, menys temps perdut. Compartir cotxe farà que menys cotxes vagin a la carretera. Fer cues amb el cotxe és probablement una de les coses més estressants a fer en aquest planeta. Una situació de frustració pura, d'estar quiet, amb una màquina que pot anar a 200 km per hora o més, d'engegar, parar i repetir. És una de les coses que més em treu de polleguera i que em fa sentir molt malament, em fa sentir molt estressat. No només estrès causen les cues, sinó que també guanyar pes. I és que un estudi publicat al Journal of Preventive Medicine, Estats Units, ens constata que els subjectes d'estudi que es desplaçaven en cotxe diàriament van guanyar gairebé el doble de pes durant un període de 5 anys que els que no tenien un desplaçament en cotxe. I és que estar assentat en el cotxe, assegut, fa que t'engreixis, ets més sedentari i tens menys temps per fer altres coses. Fer cues també augmenta la despesa de combustible per quilòmetre. A part d'això, un altre estudi va veure que la mitjana americana de temps que es passa en cues de tràfic són 42 hores anuals. Sí, et passes quasi 2 dies fent cues al llarg de l'any. A Europa, més o menys, tenim les mateixes dades. Entre 26 i 42 hores anuals de trànsit no ens les treu ningú. Les cues de trànsit donen molt de què parlar, sí, però si et sents malament, recorda que a la Xina, una vegada, cap a l'any 2015, va haver una cua de 12 dies. Sí, ho has sentit bé, 12 dies. Pots buscar imatges, són fascinants veure una cua tan eterna i com les persones havien de dormir al cotxe, parar, engegar, dormir, parar, engegar, dormir. És una tortura eterna simplement per escollir aquest mètode de transport que potser no és el més eficient quan tenim en compte que volem moure grans masses de gent. Compartir cotxe ens podria permetre solucionar aquest problema, a part de millorar el transport públic. Però compartir cotxe significaria menys cotxes i, per tant, menys cues. Menys trànsit voldria dir menys cues. Menys cues voldria dir més temps per tu. Menys cues també vol dir més diners per tu, més tranquil·litat i més benestar. Així que compartir cotxe, si tothom comencés a compartir cotxe, podríem trobar més pau, més pasta i més temps. Viuríem més i millor. Increïble. Anem a veure el segon punt, el segon problema que pot solucionar el fet de compartir cotxe. Els problemes de pàrquing. I és que parlant d'estrès i sentir-se inútil, buscar pàrquing també té aquestes qualitats. Ens passem moltes hores buscant pàrquing. I és que el 70% de la superfície de les ciutats està destinada a aquest sistema de transport, però no trobem pàrquing i podem estar molt temps buscant-lo. Compartir cotxe no només et deixarà més places lliures, sinó que farà que sigui més fàcil i més còmode trobar aparcament. A part, el simple fet de buscar pàrquing també genera més congestió en el trànsit. Per tant, quantes més places disponibles hi hagin, menys congestió en el tràfic en general hi haurà. A mi, personalment, buscar pàrquing o buscar aparcament em frustra moltíssim, perquè tècnicament ja has arribat al teu lloc de destí. El que et falta és trobar una plaça de pàrquing. Gran part de la superfície de les ciutats es destina en el pàrquing. I són superfícies que, si es reduïssin, es podrien destinar a altres motius, sobretot si estem plantejant canviar de sistema de transport. Però he dit que en aquest episodi no tocaria aquest tema, tot i que m'agrada moltíssim. Per tant, aquest és el segon problema que solucionaria compartir cotxe. Més places de pàrquing disponible vol dir més temps per tu i menys estrès i més pau. Un altre benefici. Anem a per al tercer benefici, el tercer problema que pot solucionar compartir cotxe. La contaminació mediambiental. Tots sabem que el transport contamina molt. Tot i que contamina menys del que realment pensem, això és veritat. Els nostres cotxes contaminen moltíssim i contamina més si només hi va una persona. Bé, no contamina més, simplement necessitem més cotxes per moure el mateix nombre de persones. El cas és que en l'episodi número 38 de Power Monday Podcast et vaig presentar 100 solucions al canvi climàtic i al problema del sistema capitalista.
En aquell episodi et parlo del Project Drawdown, un gran projecte on es van reunir molts experts, un gran grup d'experts en el canvi climàtic, i van analitzar quines de totes les accions en aquest planeta serien les més importants per frenar la crisi climàtica. Doncs bé, a part de reduir l'ús de refrigeració i redissenyar-la, seguir una dieta basada en plantes i menjar menys animals, una de les propostes més interessants és compartir cotxe. En aquest projecte de 100 solucions per fer front al canvi climàtic calculen que amb una inversió de 0 milions d'euros, quasi no cal invertir res, podríem estalviar a gran escala uns 2,7 o 5,3 trilions de dòlars i estalviar-nos 4,7 a 7,7 gigatonelades de CO2 si implementéssim sistemes de compartir cotxe. És una de les accions més importants que podem fer ara mateix, ràpidament, per fer front al canvi climàtic. Compartir el cotxe. Pot ser que et sembli una bajanada, però compartir cotxe és una de les accions més importants per fer front al canvi climàtic. És agafar un sistema de transport massiu de persones que no funciona i millorar-lo. A part d'això, la contaminació mediambiental no és només el CO2 que fa que estem més calents en aquest planeta que mai, sinó que també contribueix a una disminució de la contaminació ambiental de gasos tòxics. Els cotxes sí que són principals responsables de l'emissió d'aquests gasos tòxics en les ciutats que causen moltes malalties i la mort prematura en moltes persones. A moltes ciutats veiem l'smog, aquest augment, aquest color de gas que es pot veure a simple vista i que es sol presentar en funció de com canvia la temperatura. Si vols, pots buscar smog, és S-M-O-G, a Barcelona i veuràs de què et parlo, però segur que ja ho has visualitzat. No són núvols, sinó que són gasos que emeten els nostres cotxes que afecten a la nostra salut. A part de salut, la contaminació mediambiental també implica diners, i això em porta en el següent punt. El quart punt que ens ajuda a fer front, compartir cotxe, la despesa econòmica. Com et deia, tenir cotxe és d'allò més car, però no només el fet de tenir-lo, sinó utilitzar-lo. Compartir despeses de manera sistematitzada amb les persones amb les que comparteixes trajecte pot ajudar-te molt econòmicament a tu. No és només la gasolina, sinó l'oli, els pneumàtics, les reparacions, els filtres, etc. Podem estimar què gastem en funció del trajecte, així que farem una petita simulació, una petita estimació del cost d'anar a la feina cada dia. Suposant que fas una distància des del teu domicili fins al teu lloc de treball que d'uns 15 quilòmetres amb anada i tornada efectuades uns 5 dies a la setmana, més o menys gastaràs uns 130 euros de cotxe al mes. Com més persones vagis, més estalviaràs. Anem a fer el càlcul de quant et pots estalviar. Si només comparteixes amb una persona, podries estalviar uns 66 euros al mes, que ve a ser 715 euros l'any, tenint en compte que un mes de l'any no treballes. 715 euros l'any només fent un desplaçament de 15 quilòmetrets. Estic segur que moltes persones realitzen desplaçaments molt superiors i que pots estalviar molts diners per simplement compartir cotxe. Estem parlant d'entorn 1.000 euros l'any. Això es pot traduir també a un mes de vacances o unes vacances pagades, simplement, no sé, el que més t'agradi. Pensa, què podries comprar tu amb 1.000 euros? A part d'això, compartir cotxe pot ser més entretingut que anar sol, a no ser que siguis com jo, un addicte als podcasts i t'agradi escoltar podcasts a tot volum. Potser algú de vosaltres escolta aquest podcast anant amb cotxe? Imagina't, podries estar compartint el cotxe ara mateix i més persones estarien escoltant a Power Monday Podcast. El cas és que, a part de tenir en compte que compartir cotxe és més entretingut i que té un impacte positiu, social i per la teva cartera, l'impacte econòmic va molt més enllà. Perquè no només els cotxes valen diners per als individus que són propietaris, sinó que també impliquen un desgast en la infraestructura i, per tant, menys cotxes implicarà menys manteniment a llarg termini i això suposarà una menor despesa per al teu país que podria invertir aquests calés en altres propostes, com els trens i altres idees que et puguin venir a la ment. Per tant, veiem que la despesa econòmica que et pot treure compartir cotxe no és només la teva individual, sinó també la general. Menys manteniment, més diners per tothom més content. Compartir cotxe és una manera de replantejar-nos el sistema de transport poc eficient que ja tenim ara mateix. Per últim, tenim el 5è benefici, que és menys accidents de trànsit. Està clar, com menys trànsit, menys accidents. No hi ha gaire més a dir. Però el cas és que els accidents de cotxe, com et deia, són una de les principals causes de mort prevenibles en aquest món.
I no només prevenibles, sinó prematures. Molta gent de la que mor en accidents de cotxe és gent jove que no ha viscut gaires anys de vida i que hagués viscut molt més si no hagués tingut aquell accident. A part d'això, és la principal causa de discapacitat en el món. I sí que això és important, perquè perdre qualitat de vida per un accident de cotxe no és gaire interessant. Transports més segurs, com el tren i altres transports públics, poden reduir el teu risc de patir aquests accidents de cotxe, tot i que entenc que t'agradi la llibertat de tenir un cotxe. Llavors, tots aquests són els 5 beneficis o 5 problemes que pot fer front compartir cotxe. Disminuir el trànsit, els problemes del pàrquing, disminuir la contaminació mediambiental i fer front al canvi climàtic, fer-te guanyar diners a través de disminuir les teves despeses econòmiques, perquè és una de les principals despeses de la humanitat, el fet de gastar-se en cotxe, i estalviar diners en el teu país també pot ser interessant, a part de menys accidents de trànsit. Però com compartir el cotxe? Com podem compartir el cotxe amb les persones? Perquè a vegades sembla que costa fins i tot compartir el banc on seus al parc. Compartir és una característica que a l'humà sembla que li costa cada vegada més, però ara és més fàcil que mai. Per sort, avui en dia tenim noves tecnologies que ens permeten connectar fàcilment i de manera remota i instantània amb la gent, les aplicacions. Compartir trajectes mai havia sigut tan fàcil. No fa falta que utilitzem transport públic per compartir trajectes. Ho tens a la palma de la mà, ho tens en el teu mòbil. Existeixen diferents maneres de compartir cotxe. El carpooling, el car sharing, el ride-hailing, el ride-sharing, el peer-to-peer car sharing, o altres maneres diferents de dir en anglès superguai el mateix. Maneres diferents de dir compartir transport privat o compartir trajecte, compartir seients, ja sigui llogar un cotxe comunament o compartir el teu cotxe o compartir les despeses amb els que pugen. Aquestes iniciatives crec que realment poden revolucionar la història del transport. I és que es preveu que la convergència de l'electrificació, l'automatització i el cotxe compartit tingui un efecte en cadena transformador en el sector del transport. Però, per iniciar aquesta revolució, necessitem un canvi cultural, un canvi en les nostres creences i les nostres percepcions de què és el transport, d'anar d'un punt A a un punt B i poder compartir aquest trajecte d'una col·laboració comuna amb les persones. Això ens poden ajudar molt, les aplicacions i la sistematització de l'accés a compartir cotxe. No pas a través de compartir cotxe a nivell individual amb el teu veí, simplement crear una xarxa que ens permeti i faciliti i premi el fet de compartir cotxe, perquè és utilitzar el sistema que ja tenim de manera molt més òptima. Menys cotxes a la carretera, menys diners, menys accident, menys contaminació, molts beneficis que t'he anat comentant, crec que són suficients per començar a invertir en aquesta iniciativa. I la veritat és que la inversió és bastant mínima, perquè la infraestructura més cara, que són els cotxes i les carreteres, les benzineres i tot això, ja ho tenim. Compartir cotxe és simplement canviar com utilitzem els recursos que ja tenim. Així que potser t'he convençut, potser t'he pintat de manera força atractiva això de compartir cotxe i potser et preguntis, com començo a compartir cotxe? Primer de tot, pregunta't quins trajectes fas habitualment, diàriament, i amb qui del teu entorn proper podries compartir aquest trajecte. Així es crea un vincle amb les comunitats properes. Si no, pots utilitzar aplicacions com BlaBlaCar, SocialCar, Amovens, i també hi ha Escapa, Journeyfy i moltes altres aplicacions que tens els links a la descripció. Aquest episodi, la descripció va carregadíssima de links. Per tant, sigui quin sigui el tipus de viatge que estàs preparant, o fins i tot si et toca quedar-te a la ciutat, busca sempre la manera més eficient i sostenible de fer aquest viatge. El planeta t'ho agrairà i les persones que hi vivim, per descomptat, també. El transport públic és una de les millors eines que tenim per moure persones i hem invertit fortament en el sector privat per la llibertat que involucrava, pels seus beneficis i també potser perquè era el més viable amb el sistema capitalista que tenim. El transport públic s'hauria d'imposar al sector privat, però no sabem si això serà mai viable. El que sí que podem fer, com et deia, és fusionar aquests dos principis, utilitzar el millor dels dos mons i compartir cotxe. Crear trajectes establerts que la gent que repeteixi aquests trajectes diàriament per anar a la feina comparteixi cotxe. La meva experiència individual em diu que és possible i que molta més gent fa el mateix trajecte que fas tu diàriament de les que tu creus. Molta gent fa el mateix trajecte. I tot i això, tot i poder compartir cotxe, no s'està fent. No és una manca de possibilitat, sinó una manca d'intenció, una manca de posar les eines necessàries per
fer que això sigui més fàcil i més econòmic i donar visibilitat als beneficis d'aquestes noves accions. Perquè ara, més que mai, necessitem un sistema de transport que sigui decarbonitzat, que no emeti tòxics, que sigui net, que sigui digital i sigui social. Ha de ser una mobilitat assequible i adaptada a les necessitats de cada un dels col·lectius. I això es pot fer i es pot aconseguir gràcies, jo crec, al transport comú, al transport basat en compartir cotxe. O almenys és una de les respostes. I parlant de preguntes, tinc moltes preguntes per tu. Què en penses tu? Creus que el transport privat ha condemnat a la gent o li ha ofert la llibertat? Creus que hauríem d'apostar per nous mètodes de transport o seguir invertint en els cotxes privats? Creus que el transport privat i el públic poden arribar a coincidir i que poden crear el transport perfecte per l'ésser humà? Deixa'm les teves opinions, envia'm les teves opinions a Power Monday Show o fes-te aquestes preguntes, perquè m'interessa molt més la teva opinió que no pas la meva. I si has escoltat el Power Monday Podcast compartint cotxe, deixa'm que t'agraeixi moltíssim el fet de fer-ho i tens els meus Power Monday Points, tens les meves bendicions i t'agraeixo moltíssim que estiguis escoltant aquest podcast. Dit això és tot per aquest episodi. Ei, moltíssimes gràcies per haver escoltat aquest episodi. Espero que t'hagi agradat molt o t'hagi aportat una mica de valor. Recorda, si us plau, si t'ha agradat aquest episodi, comparteix-lo amb alguna persona que creguis que se'n pot beneficiar i t'agrairé moltíssim que facis arribar més enllà la paraula dels Power Monday Podcast. Et recordo que pots trobar-me a moltes plataformes de podcast, Google Podcast, Spotify, totes les que vulguis, i t'animo que posis un seguir, un m'agrada i que valoris el podcast amb 5 stars, amb 5 estrelles, per intentar fer que arribi més gent, que l'algoritme em posi a primera fila. Espero que també em puguis enviar un missatge a Power Monday Show a Instagram i que m'enviïs els teus dubtes, les teves inquietuds i les teves propostes, així com les teves valoracions o les teves crítiques. També em pots trobar a l'aixeta on pots donar suport a aquest contingut gratuït 100% en català i donar suport que intenta promoure la inspiració i la informació basada en l'evidència per ajudar-te a viure una mica millor d'alguna manera o altra. Espero que t'hagi agradat molt aquest episodi on hem parlat de compartir cotxe i com pot revolucionar el sistema de transport, fer front al canvi climàtic i estalviar-te molts calés, quasi 1.000 euros l'any de mitjana a una persona normal. Increïble, amb 1.000 euros podries anar de viatge, podries fer moltes coses. Què faria jo amb 1.000 euros? Què faria jo amb 1.000 euros de sobres? De sobres, allò que dius, aquests són per gastar. Probablement els invertiria en viatjar, en experimentar i gaudir d'aquesta vida. Si no t'ho ha dit ningú, encara ets únic, ets suficient, ets una persona increïble i ara és un bon moment per prendre acció. Et desitjo, com sempre, i et desitjaré una gran setmana èpica plena de creixement personal, que comparteixis cotxe i ens veurem, com sempre, en el pròxim episodi. Ciao! Me'n vaig a compartir cotxe, no és broma. Me'n vaig a fer un trajecte a compartir cotxe. Som-hi.